Molt bé, doncs ara volem conèixer un nou cas de xiquets furtats, en este cas, xiqueta. Està amb nosaltres Maria Amparo Rubio Cardona. Ella ha viscut en Llaurí tota la vida, té 47 anys, i ha vingut a este programa perquè busca la seva família biològica. Amparo, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres. On i quan vas néixer tu? Pues jo vaig néixer el 9 de maig de 1971 en la clínica del Consuelo de València. I quan vas començar a sospitar que els teus pares no eren els biològics? Bueno, pues des de molt xicoteta en l'escola, perquè els xiquets són molt cruels i se burlen i te diuen coses, pues començaren a dir-me coses, però jo no vaig fer massa cas, no m'he decidit mai a preguntar-lo seu directament, ho vaig deixar passar. Perquè tu sempre, a més, has tingut una molt bona relació amb els teus pares, però mai el van confessar els seus orígens. No obstant això, quan ta mare va morir, el va deixar un sobre. Què contenia aquest sobre? Pues aquest sobre estava guardat en un caixó i estava l'expedient de la meva adopció, la partida de naixement, lo del registre civil, i una factura d'uns advocats. Segons vas descobrir, un rector amic de la família va fer d'intermediari. T'has pogut posar en contacte amb aquest rector? Has pogut parlar amb ell? Sí. Què t'ha dit? Vaig anar a fer-li una visita perquè necessitava parlar amb ell i me va confirmar que sí, que ell m'havia entregat als meus pares, però que ell no sabia la procedència, que ell mos donava en mà, però la procedència no la sabia. Hay un tema curioso, perdona Clara, respecto al tema del retor, quiero que aclare Amparo. Curiosamente sus padres estaban como en una lista de espera esperando y ellos creían que iban a recoger a un niño inicialmente en Madrid y de repente les avisa el retor y tienen que recogerte en Valencia, en Virgen del Consuelo, és així, no? Segons m'han comentat en la família, primer es veu que es digueren que havien d'anar a Madrid a replegar a la criatura i després es cridaren un dia de repent que anaren a València, que el part estava en marxa. Esto justifica un poco, fíjate, claro, lo importante, la interrelación de las redes que existían de consecución de niños, porque... En toda España. En toda España. El matrimonio estaba pendiente de recoger un niño en Madrid, no sabemos, incluso a lo mejor de San Ramón o de Santa Cristina, y de repente les llaman, no, hay uno preparado antes en Valencia. Esto es tremendamente curioso porque demuestra efectivamente que los intermediarios actuaban en toda España. Y estaban conectados entre ellos. Por eso es importante el caso de Amparo, que podía haber sido para sus padres madrileña y fue valenciana. De fet, segons les teves investigacions, tu has pogut saber que els teus pares estaven ja en l'hospital en el moment en què tu vas néixer i que va ser el rector qui el va entregar a tu mateixa en mans als teus pares. Es cridaren per telèfon, ells es desplaçaren a València i estagueren allí esperant-se a que naixguera la criatura. I una cosa molt curiosa, que anaren en companyia d'un familiar que es va portar en el cotxe per a replegar-los a ell i a mi per tornar al poble, i el mateix retor li va dir a aquest familiar que no, que ell que se'n tornara al poble, a Llaurí, que els meus pares s'anaven a tornar en un taxi, que era més segur. ¿Y eso en motivo de qué? ¿Porque no les pogueren veure? Misterios, secretos, igual que muchos padres le decían venir antes de que pase 3 horas, es curioso. Hay sospechas de que sí pasaba la anestesia de la madre biológica, pero les insistían en que era rápido, pronto y que se fuera en secreto. Y algunos de ellos les decían no salgas durante 6 meses de casa, porque eran el periodo que la ley establecía. Tú eres del año 71. La ley ya establecía un periodo de 6 meses para poder reclamar al bebé, la madre. Entonces, todo eso que estamos contando y que aquí recreamos realmente nos está recreando esa mafia de consecución de niños para adopción con o sin el consentimiento de la madre biológica, pero es muy curioso, ¿no? Lo que le pasó, lo del taxi es curioso, como si se fiasen más o el taxista estuviese preparado para no ir a ningún otro sitio, ¿no? O sea, anar directament a casa i que no es... A més, tinc entès que a les 2 hores de néixer jo ja estava en ma casa, amb mon pare i ma mare, en el poble. 2 hores després de néixer. I tu creus que els teus pares eren conscients del que estaven fent? De ninguna manera. De ninguna manera.
Eran pocos los padres que lo sabían, excepto los que fingían, como el caso de Inés Madrigal, el parto falso, porque algunas madres sí que es cierto, en pocos casos, que se ponían el cojín disimulando el embarazo, ¿no? Que no se producía. Pero los padres que luego adoptaban legalmente, muchos de ellos no eran conscientes realmente de la voluntad auténtica de la madre biològica. I saps si li van arribar a pagar alguna quantitat de diners al rector per la teva Pues lo adopció? que m'han comentat, bueno, jo lo que sé pues, és de la família i de gent d'alrededor, que ma mare sempre ha comentat que ells pagaren els gastos de la clínica. I una tia meua també m'ha dit que cada vegada que venia el rector al poble, ma mare li portava pues, pastissos, tortades o presents, vamos, d'agraïment, de mostra d'agraïment. Tenia sempre una mostra d'agraïment. El rector t'ha comentat alguna cosa sobre ta mare biològica? Saps alguna cosa d'ella? Ella a mi no m'ho va dir, li ho vaig recordar jo, el que ella havia dit en el seu temps. Ell va dir als meus pares que ma mare biològica era menor, de 18 anys, que era andalusa i que havia vingut a València a passar l'embaràs a casa d'una tia. Es importante los datos y decir que cuando hemos investigado en la Virgen del Consuelo, los archivos de Virgen del Consuelo, en 3 meses no hay ninguna coincidencia de ninguna mujer que tuviese el mismo doctor que supuestamente le atiende en el parto, con lo cual es importante, porque muchas veces el origen sí que era cierto, hablar del origen andaluz, de que pudo dar a luz en la Virgen del Consuelo, ¿entre qué periodo de meses sería? Desde marzo, abril, mayo, incluso junio, porque no encontramos a ninguna mujer en la fecha de su nacimiento que pudiera ser su madre, con lo cual ahí puede haber una falsificación en la entrada real de su madre. És més, el dia del meu naixement no va néixer ningú en el Consuelo, ningú. El dia que figura que tu vares néixer, no va néixer ningú. I tens esperances, Amparo, de poder trobar la teua família biològica? Pues sí, perquè no. Clar que m'agradaria, per supost. Què significaria per a tu retrobar-te amb ella? Pues no sé, pues saber saber qui soc no, perquè jo soc jo, la que m'han fet mon pare i ma mare adoptius, però m'agradaria saber d'on vinc, els meus orígens, si tinc germans, perquè probablement tinc germans de les dues parts, perquè ells no estaven junts. Moltes coses. Doncs a nosaltres també ens agradaria ajudar-te des del Matí a Punt. De seguida recordarem les teues dades per si alguna persona que ens estiga veient té alguna dada, alguna pista que poguera servir d'ajudar a localitzar la teua família biològica, però